I els problemes que es deriven del resultat d'aquestes eleccions els viureu durant 4 anys. I per tant, és important, si vosaltres algú us digués, mira, si un dia feu un esforç, viureu bé 4 anys, qui de vosaltres renunciaria a fer-ho? Pot ser una de les inversions més rendibles dels propers 4 anys. Per tant, intentem explicar a la gent que això és molt important. Intentem entendre que és molt important, que ens hi juguem molt, sempre, a tot arreu, que qualsevol vot ajuda. No? Aquí a Folgueroles hi ha un regidor d'Esquerra, en solitari, d'acord, amb 108 vots. Amb un vot menys, no seria. Amb un menys, no hi hauria sigut. Veritat o no, això? Amb un menys, no hi hauria sigut. Per tant, imagineu si era important un vot. No? Moveu cel i terra. Com ho hem d'explicar a la gent? Perquè aquí hi ha una qüestió que és què li expliquem i l'altra com ho expliquem. Doncs segurament també hem d'assumir que en política, com en la vida civil, cívica, en les entitats, en les societats, en els ateneus, on sigui, és molt important allò que diem i també com ho diem. I que hi ha una part del nostre discurs que no és estrictament allò que estem dient, sinó la manera en què ho diem. I que hi ha una part del reconeixement social, que hi ha una part del suport social que no es deriva del programa concret, sinó que es deriva de la confiança que genera aquell candidat, aquell equip de gent. I és evident que un equip sempre pot generar més confiança que una sola persona. Sempre. És impossible que algú generi confiança absolutament a tothom, perquè ningú té tantes personalitats a l'hora que acabaríem esquizofrènics, diguem-ne, no? Per intentar satisfer les expectatives de tothom. Per tant, sempre un equip té més possibilitats d'arribar al conjunt de la nostra població. I per això és molt important que us ajudeu els uns als altres. Que el vostre regidor o els vostres regidors els hi tocarà treballar durant 4 anys, però en els propers mesos us hi jugueu molt. Doncs qualsevol ajuda, qualsevol, és benvinguda. Un cop a l'espatlla, un somriure, una paraula d'ànim, una bronca de tant en tant, també, perquè no perdin el costum, són gent acostumada a les bronques i per tant tampoc no els deixeu sense la seva quota diària de bronques i de retrets, però una mica de suport també els ajudarà. Per tant, una part deriva de la confiança que us mereixin, de l'impuls que hi posin, de les ganes amb què treballen i es mouen pel poble, del rigor que semblen tenir, del coneixement que tenen de la realitat que us envolta. I això també és molt important cuidar-ho, perquè la gent tot això ho valora. Per tant, jo no us vull fotre més rotllo, diguem-ne, perquè ja satisfé el sector que m'ha dit que no m'enrotllés gaire, però penseu una cosa, us hi jugueu molt, tots ens hi juguem molt, com a país i com a poble. La política es construeix també des dels municipis, es construeix molt des dels municipis, bona part dels nostres serveis de més proximitat a la gent, serveis que són imprescindibles perquè la gent tingui una qualitat de vida digna, es juguen als nostres municipis i, per tant, penseu que en el municipi potser també podeu treballar per un projecte concret de poble, que aquells que en un moment determinat no s'acaben de sentir còmodes amb segons quin projecte en l'àmbit nacional o no l'acaben de veure clar, potser en el seu poble sí, i que aquest projecte de poble és vital. I per tant, jo us, no sé, us pregaria, us demanaria, gairebé us exigiria, i sé que no tinc cap dret de fer-ho, diguem-ne, però com que jo també m'hi dedico i aboco esforços i vaig i vinc, doncs encara que només sigui per això, m'atreviria a exigir-vos que us hi dediqueu i que aquestes properes setmanes intenteu ajudar, intenteu parlar amb gent, intenteu ajudar-los a l'hora de fer el programa, intenteu convèncer els vostres conciutadans, intenteu explicar-los el molt que s'hi juguen, perquè al final el país l'haurem de construir entre tots. I això també és una lliçó molt important. Els grans reptes o els assumem entre molts o mai els aconseguirem. I això s'entrena. I s'entrena cada dia. S'entrena cada dia. El compromís amb el vostre poble és un entrenament importantíssim. Si algun dia, de veritat, hem de portar el nostre país a la llibertat, s'entrena cada dia. I es demostra cada dia. I no s'hi val que apareixi gent del no-res que doni lliçons i quan no ha fet mai res. No s'hi val. I que hi ha coses que són molt fàcils i molt còmodes.
hi ha coses que són molt difícils i molt incòmodes. I que està bé premiar aquells que assumeixen el repte de fer les coses difícils i incòmodes. Perquè si no, no les farà ningú al final. I si no les fa ningú, hi perdrem tots. Per tant, deixeu-me que us torni a animar, eh? Ajudeu els vostres companys, perquè els vostres companys segurament són la millor ajuda que tindreu en els propers 4 anys. Moltes gràcies.